Hola a tots i a totes. Aquesta preciosa nit que ens acompanya parlarem d'una de les persones més misterioses i exitoses del cinema balear. Tot i que també podríem dir nacional. És un home que va fer les maletes, va canviar de nom i va arribar molt en fora. Tant en fora com Los Ángeles. Va participar en pel·lícules com Ciutadà Kane, Per qui repiquen ses campanes o fins i tot Perdició, d'en Billy Wilder, que és una autèntica obra mestra. No sabeu de qui estic parlant encara, no? No us preocupeu perquè no significa que sigueu uns ignorants, que també podria ser. Estem parlant d'en Josep Lluís Moll, també anomenat per ell mateix i per tothom que el va conèixer després de sortir de Silla, Fortunio Bonanova. Per altra banda, també parlarem d'en Hilària de Camí de Can Tomàs, una mallorquina que segurament tampoc vos sona res, que és ni més ni menys que la dona del famosíssim actor Alec Baldwin. Si no coneixeu qui és en Alec Baldwin, també parlarem d'ell una miqueta. Avui parlam d'estrelles de fama internacional, de canvis de noms i també canvi d'arrels. També parlarem de l'estranya condició insular, que els qui són d'aquí no ho han volgut ser mai i els qui són de fora matarien a sa mare per tenir un tros d'aquesta terra. Ho estan intentant fer comprant cases sense aturar. Vuelve a mí, mi nena. No augmentes. Avui parlarem d'aquest sa mallorquí, d'en Eliare Can Llarg, el polifacètic artista, actor, cantant, escriptor, director, galant, truant i senyor, que és en Fortunio Bonanova. I com que un home tot sol no sempre s'abasta, tindrem una hereva de Cristòfol Colom, d'Amèrica fins a Mallorca. Parlarem amb Clara Ingold, una actriu que també té un nom d'èxit i m'ho explicarà les seves mogudes, que vaja, que en té unes quantes. Això és un home tot sol, jo soc en Guillem Miró, tot i que avui m'ho podeu dir, Guillem Doblerov. Mi sufrir, ven hacia mi sueño adorado, que así seré feliz. Tus crueles desdenes aumentan mi pasión. Benvinguts companys i companyes, ja comença el segon capítol de Un home tot sol. Per qui esteu veient aquest capítol en vídeo, veureu que tenc una copa de vi, tenc una pinta i vaig vestit com un pinzell, vaig de traje. Per què vaig vestit així? Perquè en Fortunio Bonanova, o en Josep Lluís Moll, el seu nom de naixement, era tot un senyor, un galant, un truant, un Don Juan, i anava vestit sempre com un pinzell impecable, tot i que crec que hi tenia una miqueta més de perxa que jo. Jo prefereixo més bé un yonqui que va a testificar. Però això és un altre tema. Ara sí començam. Dia 13 de gener del 1895 comença la primera guerra italo-etíope. Ho sabíeu? Jo tampoc. Mos interessa? Tampoc, perquè en aquest programa avui parlarem de que dia 3 de gener va néixer Josep Lluís Moll, a Palma, en el carrer dels Apuntadors. No sabem l'hora, ni mos importa tampoc. Diuen que va tenir una infància feliç, la seva família tenia una llarga tradició musical, o això mos diuen, i se va formar amb estudi de cant, teoria musical, i va participar sempre a corals i a societats musicals locals. També va estudiar per fer d'operador de telègraf, tot i que això després ell ho va borrar a la biografia i va dir que havia estudiat filosofia i lletres, o una cosa d'aquestes. El 1917, només amb 22 anys, debuta fent una sarsuela a una òpera de Palma. En el 1921 ja debuta com a barítono a l'òpera Tannhäuser en el Teatre Principal de Palma. Aquesta obra, per qui no sàpiga de què va, jo no ho sabia, no us penseu que sigui un expert en òpera, és una original d'en Wagner i tracta sobre el conflicte del desig sexual i l'espiritualitat redemptora. En aquell moment ja podem dir que en Josep Lluís, o en Pello, com li diuen els amics com jo, apuntava maneres. Ja veurem per què ho dic. Aquell mateix any, en Josep Lluís Moll va firmar Ultraismo Manifesto a la revista Balears. En aquell manifest ja va firmar en su nom de Fortunio Bonanova, que és la primera vegada que l'utilitza, amb 23-24 anys. Després explicàvem per què va firmar amb aquest nom concret. M'agradaria fer una petita pausa sobre què és això de Ultraismo Manifesto. No us preocupeu perquè encara no són coses de nazis, encara faltava una miqueta perquè venguessin. Llavors, el manifest Ultra ve de l'ultraisme, que és un moviment d'avantguàrdia literari nascut a Madrid el 1918, que va ser impulsat per joves poetes com en Guillermo de Torre, Rafael Cansino Asens, entre altres, com per exemple en Jorge Luis Borges. Llavors, la pregunta és que un moviment de Madrid, que era l'elit intel·lectual, va acabar a Mallorca poc temps després. I és que resulta que el famós escriptor Borges, quan va sortir d'Argentina en el període d'entreguerres, va acabar a Mallorca, va arribar en 1920,
I en Borges va fer molt bona amistat amb en Joan Alomà, en Gabriel Alomà, en Jacobo Sureda, entre altres, que eren joves intel·lectuals de Silla, i varen fer un petit cercle literari, cosmopolit, experimental, no? I és curiós perquè, de cop, durant un temps, se diu que Mallorca va ser el centre de l'ultraisme del Mediterrani. Això m'ho fa entendre que en Josep Lluís Moll, amb 20 i pocs anys, ja tenia una connexió directa amb gent molt top, molt important a nivell nacional artístic. Aquí hi ha un petit detall que sempre m'incomoda quan investiga escriptors antics, poetes i pintors, i quan mires d'on venen, en aquella època tots eren putes pijos. No dic que ara no ho siguin, ara també, però abans eren molt putes pijos. I sempre posen com a pagesia benestant, propietaris acomodats, terratinents amb sensibilitats artístiques. Ara li diuen emprenedors, gran propietaris i aquestes coses, però el que sempre han estat una tropa de pijos malcriats esclavistes. Això s'ha de tenir clar. Llavors, estic parlant del Cové, de Verdaguer, Costa Llobera, Guimerà, tota aquesta gent. I me fa gràcia pensar que ara ets a l'avant, però en aquell mateix moment hi havia gent que fa feines a les seves fàbriques i devia pensar, el puta fill de l'amo, que és un esclavista de merda, fa poesia sensible, xerra dels arbres, les emocions i amor, i mos tenen aquí 14 hores amb explotació infantil, nin de 12 anys fent feina. De qualque manera, és com si d'aquí 100 anys la gent alabés i flipés en la poesia que fa la filla d'en Rafa Nadal o en Amancio Ortega, en Zuckerberg, que el seu fill se fotessin a pintar, i d'aquí 100 anys diguessin, uau, que bé pintaven el fill d'en Zuckerberg, com passava en Zuckerberg Jr. Quina puta ràbia, no? Quina puta ràbia. Ja sé que no estic descobrint res nou, que Sartre sempre ho ha fet qui s'ho pot permetre, però en aquell mateix moment a Palma havia un tal Jordi Martí Rosselló, que era escriptor, cronista, poeta, amb un talent infinit i que no se l'estudia i quasi ningú sap qui és. No us preocupeu perquè hi ha un capítol que xerrarem d'ell. Llavors, perquè en Josep Lluís Moll va firmar el Manifest Ultra en nom de Fortunio Bonanova. Mira, molt fàcil, perquè Fortunio s'apareix a Fortuna i té un toc italià, i Bonanova perquè ve del barri acomodat de Palma. Bàsicament se va posar un nom estil Max Power d'en Homer Simpson, i quan te poses un nom poderós atreus les coses. Pero nadie lo puede lograr. Qué bien suena tu. Tot això m'ha fet pensar una cosa. Ja sé perquè la generació millennial mos ha anat tot tan malament, perquè quan mos havien de posar nics en el nostre moment, mos posàvem en plan Soledad Eterna 99, Poison Kick, La Niña de la Roqueta, Sawyer Insider, El Guapo de Son Moix, no? Això són noms reals que tenia el meu Messenger. Llavors, clar, amb aquests noms, normal que no arribis ni son sardina, tio. Llavors, clar, s'han de posar noms poderosos, això apuntau-vos. Perdona, no m'us enredem més. Arribàvem en 1922. En 1922, en Fortunio Bonanova va fer la seva primera pel·lícula. El tipus comença fort. Fa de Don Juan Tenorio a una pel·lícula que s'anom Don Juan Tenorio. És una pel·lícula muda dels germans Baños. Com aconsegueix aquell paper amb Fortunio? Molt fàcil, el tipus se'n va a Barcelona i contactes estudiants mallorquins troba la sort molt ràpid. El més curiós de tot, i això fa pensar el talent que tenia, que el tipus era cantant. Llavors, la seva gran virtut és que era un baritono impressionant. I el van agafar una pel·lícula que era muda. Llavors, no necessitava la seva veu, no necessitava la seva principal virtut. Això significa que ja tenia un saber-fer, una forma de ser, un físic que devia ser bastant curiós. La pel·lícula van dirigir els germans Ricardo i Albert Baños, que van ser els pioners del cinema català i espanyol. Podeu imaginar, van muntar una productora en 1910, visionaris, eren un rato. En aquell moment heu d'entendre que el cinema encara estava a nivell d'espectacle de circ, en 1910. Durant aquells anys també se diu que en Fortunio van estudiar a Itàlia, van estudiar a França, però és molt curiós perquè la Wikipedia en castellà diu un lloc, la Wikipedia en anglès diu un altre i en català diu un altre. No coincideixen ni les escoles ni els noms. He intentat cercar la informació real i no sé si és que en Fortunio sempre de una cosa o de l'altra s'ho va inventar o què va passar, però aquí ningú sap on va estudiar. Però sabem que va estudiar per tota Europa i va estudiar molt. Això sí, una vegada feta la pel·lícula, va seguir actuant en molt d'òpera, sarsueles per tot, i va estar per Espanya, Itàlia i França fent el que se diu bolos. I també va tenir molta presència a Sud-amèrica. Per què? Perquè en aquell moment hi havia molta immigració espanyola i el seu tipus de paper funcionava molt. També va estar a Brasil, ballant samba, a Uruguai, i aquí és molt curiós perquè l'única informació que tenim d'entrevista d'en Fortunio, que em va donar més bé molt poques, és perquè va estar a Montevideo el 1924 i li va fer una entrevista a l'Associació Balear de Montevideo. A Montevideo hi havia tanta gent de Balears que van muntar una associació. I perdoneu perquè estic fent totalment petits incisos, però ja sabeu que a mi m'agrada contar les històries com si fossin arbres, d'acord? El 1875 se va crear la Societat de Socorros Mutuos, una entitat que volia ajudar els illencs que havien arribat a Uruguai més pobres, els ajudaven a cercar feina i també li donaven cobertura sanitària.
I també van muntar un panteó que es deia Balear, on enterraven tots la gent de les illes que no tenia dubtes per pagar els seus enterros. M'apareix un acte preciós. També organitzaven molt de balls, espectacles i van arribar a ser més de 200 socis, bastant al·lucinant. Aquesta associació m'ha fet pensar que les Illes de Balears no sempre han tingut la sort que tenim ara mateix. Balears no sempre ha estat un territori pròsper i podem estar agraïts d'haver nascut on hem nascut i quan hem nascut, perquè quan en aquestes illes se va passar fam i la gent escapava com podia. Llavors, història de la immigració no deixa de ser la història de la humanitat i ho haurien de recordar, perquè no sempre han tingut la sort que tenim ara i haurien de tal vegada ajudar una miqueta els qui venen. Però bueno, no ho vull posar pesat. Només per acabar aquesta idea m'agradaria fer un agraïment a en Miquel Jaume Bosch, que eres president de l'Associació de Gent de Balears a Uruguai. Nietos y bisnietos de Miquel Jaume Bosch, un abrazo desde Mallorca. Vuestro abuelo hizo mucho por nuestros compatriotas que també sois vosotros. Ho dic en castellà perquè imagino que després de 3 generacions no sabrán ni papa de mallorquí. No seremos muchos, pero si se complican las cosas, nos vamos arriba, aunque sople el viento. No me vull distreure, perdoneu, que sempre m'estic distraient. En Fortunio va anar en aquesta associació balear per fer unes tonades mallorquines, segons diuen, i passar una bona estona amb ells i també ballar. I a l'entrevista que li van fer hi ha un moment que diu que troba molt a faltar Mallorca, donde me espera con los brazos abiertos mi tierna y querida madrecita. Recordeu aquestes frases perquè són ben guapes que li dic a sa mare, dient que la troba molt a faltar. Uruguai no más. Durant els propers anys, el 26, 27, 28 i 29, segueix viatjant per tot Sud-amèrica i acaba fent 2 pel·lícules. El 28 fa Las Cuatro Plumas i el 29 Pacto con el Diablo. Les 2 pel·lícules són impossibles de trobar, m'encantaria haver-les vistes, però no us puc dir res. Curiosament, en Fortunio també firma el guió, o sigui, no només actuava, cantava, sinó que també sabia escriure. Segons explica el mateix Fortunio, aprofitar que estava a Mèxic rodant aquestes pel·lícules mudes per fer el salt a Estats Units, que és el somni que sempre havia tingut. Què fa quan arriba als Estats Units? El tipus no perd el temps, en qüestió de molt poc temps. Ja munta una companyia amb una Pilar Arcos, que una Pilar Arcos era una cantant cubana de coples, de zarzuelas, tangos, boleros, tot el que li tiressis, aquesta dona fa de tot. Munten una companyia i canten sarsueles espanyoles per tot Nord-Amèrica i interpreten peces com La Canción del Olvido o Los Gavilanes. Que els Gavilanes és una mica això de la passió de Gavilanes, no? Ja veureu, en Fortunio anava a tope amb Latin Lover, era el seu ninxo de mercat. Per què ho dic? Perquè escolteu de què va Los Gavilanes. És una història romàntica i melodramàtica ambientada en un poble del Mediterrani, on els protagonistes en Juan, que és un jove del Mediterrani que va anar a Perú i torna ric. Llavors, però tots aquells anys que ha passat fora fent fortuna, ha seguit enamorat d'una tal Ariadna. Llavors torna, i quan torna en aquest poble del Mediterrani, Ariadna ja està compromesa i ella ha de lluitar pel seu amor. Ja veus el camí que seguia en Fortunio. Te ruego, mi bien, que sin ti ya no puedo vivir, ya no. Van recórrer tot el país dels Estats Units fent aquesta representació, i una representació que els va anar molt bé va ser la de Nova York, perquè va cridar l'atenció de qualque directiu de Columbia Company i li van oferir gravar un discos, que després escoltarem o deixem aquí de fons. Són discos d'aquests clàssics preciosos on en Fortunio té una veu impressionant. També, segons contat per propi Fortunio, va estar cantant per la National Broadcasting Corporation, que és l'estació de ràdio més important del món. Això és el més important del món, no ho dic jo, ho diu un Fortunio. Que no dic que sigui mentida, però no hi ha forma de comprovar-ho. Si és el més important del món, que diu un Fortunio, tu t'ho creus i ho assimiles. Això de cantar i estar a la ràdio li va dur a conèixer una altra persona. Ho va conèixer en Gilbert Miller. No en té ni idea què és, però el remarquen en negreta i té pàgina de Wikipedia. Llavors, algo important és. Per què? Aquest home el va contractar perquè actués a un drama modern, que s'anomia Sex Appeal, en el teatre Empire de Broadway, que això és com el més top que va fer un actor en tota la seva vida, que no sé l'anglès que devia gastar. El tipus estava en una obra de teatre a Broadway, i a més amb una actriu que és na Catherine Cornell. Qui és na Catherine Cornell? No ho sabrà ningú. Que no ho sabrà ningú. Jo us explicaré, no us preocupeu, que programa està per culturitzar-vos. Na Catherine Cornell està considerada la primera dama del teatre nord-americà. O sigui, era d'aquestes actrius llegendàries. És la primera actriu que, diguem, de tots els temps, que van superfamoses a nivell de teatre. Llavors, ja tenim en Fortunio actuant en de les actrius més importants dels Estats Units. El tipus li va anar molt bé. Jo imagino el talent que devia tenir. Com us podeu imaginar, aquesta obra de teatre va ser un èxit, va anar molt bé, i en Fortunio el va veure moltíssima gent i va passar a ser molt famós, va començar a tenir un nom important.
I una de les cançons que va cantar per Colòmbia crec que enganxen perfectament en aquest moment, perquè se nom Milonguita de Hollywood i la lletra pareix que se la cantava ell mateix. La historia vieja hoy se repite, Milonga emigra buscando fama, modista alegre no se conforma y en Buenos Aires se siente triste. Le han dicho a todos que es muy bonita y ella en el cine puede triunfar. Rumbo adelante a California, Milonga alegre viene a luchar. Primeros pasos, todos en falso, los hombres quieren solo gozar. Milonga llora su Buenos Aires y es tan difícil volver allá. Ara ja arribam a la part com a més que se comença a precipitar. El tipus, penseu que fa 3-4 anys, 5 que estava als Estats Units, anava entre Califòrnia, Nova York actuant, i però ja han dit que estava a Broadway, o sigui, està a Broadway. I jo crec que tothom, arribar a Broadway ja podia ser la meta màxima per qualsevol actor del món. Imagina't per un mallorquí que ha sortit de Palma. Què va passar més? El 1974 torna a Espanya per fer algunes produccions teatrals, segueix fent pel·lícules espanyoles, a dir, anava alternant d'un costat a l'altre. No és fins al 1936 que per lo que sigui Espanya se posa rara, ja sabeu què vos vull dir, que en Fortunio decideix no tornar a Espanya almenys durant molts d'anys. Perquè en Fortunio d'alguna manera no tenia afiliació política, no es va posicionar políticament, però el que tenim molt clar és que la guerra no és mai és un bon lloc per viure, i això va ser la decisió de que ell decidís activament viure als Estats Units i no moure's d'allà. I crec que va fer una molt bona decisió, perquè des del 1936 al 1945, que són uns 9 anyets, en Fortunio va fer una quantitat de pel·lícules impressionants als Estats Units. Llavors, no sabem com va trobar els contactes, no sabem com va conèixer Orson Welles, no sabem res. El que sabem és que era un actor que estava a Broadway, que fa gires per tot els Estats Units, i el seu carisma i la seva personalitat va fer que estés per tot. I hem de dir una cosa curiosa i important a dir. En Fortunio no era un secundari qualsevol, no un d'aquests que diu una frase. En Fortunio és un tipus que sempre fa tot secundari, protagonista o de repartiment. Però no estem dient d'un tipus que diu una frase. Són pel·lícules on el seu personatge té nom i té rèpliques i surt durant 5, 10, 20, 30 minuts. Un tipus important. Us faig una petita enumeració de les pel·lícules que va fer. 1940, El signo del zorro, d'en Robert Mouliain. Va tenir una nominació en els Oscar. La nominació no és que digui que sigui per ell, sinó perquè entendre la magnitud de la pel·lícula. Eren produccions grans, d'acord? Després va fer una altra pel·lícula que és el mateix any, que es deia Argentina, d'en Irving Combing. És una... en anglès se diu Down Argentina Way, és a dir, una pel·lícula versió original en anglès, no us penseu que sigui una pel·lícula argentina. 2 pel·lícules en un any, no està gent malament, i que les dues tinguin nominacions en els Oscar no és una broma, però per si fos poc, el 1941 va fer Ciudadano Kane de Orson Welles. La pel·lícula considerada la millor pel·lícula de la història. Va tenir nominacions... quantes en va tenir? 1, 2, 3, 4, 5... M'apareix que va tenir 7 o 8 nominacions als Oscar i va guanyar a millor guió original. Crec que Orson Welles no necessita presentació, però és gran director de tota la història del cinema. Ciutadà Kane va ser una pel·lícula que va rompre molts i va marcar un abans i un després. Ho dic de memòria perquè en el moment que jo la vaig veure fa un temps no sabia que aquest home era mallorquí, llavors no record la seva cara. Però és curiós quantes vegades han vist un mallorquí en pantalla i no ho han sabut. Some people can sing, some can't. Impossible! It's not your job to give Mrs. Kane your opinion of her talents. El 1942 va fer El cisne negro, d'en Henry King, que és també, Henry King, per qui no ho sabeu, és dels directors més importants de la història del cinema. Va tenir 2 nominacions en els Oscar. Per si Ciutadà Kane no fos suficientment top, el 1943 va fer unes pel·lícules que te vols morir. Va fer Las 5 tumbas del Cairo, d'en Billy Wilder. Bill Wilder necessita presentació. Aquesta mateixa pel·lícula va tenir 3 nominacions en els Oscar. No és cap broma. Després va fer
Per qui repiquen les campanes, o per qui doblen les campanes, perquè en aquell moment no s'havia traduït en català, d'en Sam Wood. Aquesta pel·lícula també va tenir 9 nominacions en els Oscar. Estem parlant de que el tipus no aturava. Cada any estava a pel·lícules que estaven nominades, però no una o dues. Clarament, devia tenir algú de càsting. La persona que li passava el càsting devia ser un geni o devia ser el tipus més estimat de Hollywood. Després, La canció de Bernadette, també d'en Henry King, en 12 nominacions als Oscar. Ja m'estic repetint moltíssim, perdoneu, vaig ràpid, no vull fotre més xapa. 1944, Siguiendo mi camino, que va tenir 7 premis Òscar, o sigui, no t'ho pots ni creure. Després va fer la meva pel·lícula preferida d'aquell llistat, que si no l'heu vist avui la recomano moltíssim, que és Double Identity, que en castellà se va dir com Perdición, que és d'en Billy Wilder. Va tenir 7 nominacions en els Oscar, no sé què va guanyar, però ja vos dic que si vos heu de quedar amb una cosa d'aquest podcast és Fortuny Bananova, és un crack, i heu de veure la pel·lícula Perdición, que és una obra mestra. Després ha fet moltes més pel·lícules, però crec que ja us estic avorrint. Va fer El fugitivo d'en John Ford, va fer Una campana para Adamo, també d'en Henry King, va fer Romance en alta mar de Michael Curtis. Sabeu qui és? Això en 1948. Sabeu qui és Michael Curtis? Michael Curtis és el director de Casablanca. Perdoneu perquè estic fent un programa molt cinèfil, però la cabra tira al monte. Estem dient que aquest home va estar a les ordres de Michael Curtis, el director de Casablanca, també un del gran director de tota la història. He dit, no sé si 7 o 8 pel·lícules, però el tipus en va fer més de 70. Llavors imagineu-vos quant de títols hi ha. I he dit que ja m'han prescut més rellevants, però segur que si mireu la filmografia, alguna pel·lícula vos sona. És més, segur que l'heu vist alguna vegada i no heu sabut que era mallorquí. Des de 1946 aproximadament fins als anys 60 va fer una carrera una mica més de manteniment. No va fer papers tan importants, ja t'he dit, és impossible superar Perdición o Ciutadà Kane, però va seguir molt actiu com a actor i va estar en moltes pel·lícules i moltes sèries de televisió com a repartiment. Sobretot en aquell moment feia molt de papers de latino. Això ja tornarem a xerrar d'això perquè el tema latino de mallorquí sempre em fa bastanta gràcia. Cap als anys 60 també va venir a Espanya rodant més d'una i més de 2 vegades, llavors anava alternant als Estats Units amb Espanya. Llavors la seva darrera pel·lícula la va fer amb en Jess Franco i se nom La muerte silba un blues. La història d'en Jess Franco és un director de cine que també vos recomano moltíssim perquè crec que va fer 150 pel·lícules en la seva carrera i va fer pel·lícules pseudoeròtiques, directament algunes pornogràfiques, algunes supersèries, molta sèrie B, va fer de tot, però té una qualitat visual que diuen alguns que va inspirar directament en David Lynch. I si veus una pel·lícula seva, en 5 minuts pots entendre perquè allò sembla més Lynch que una altra cosa. La pel·lícula que va fer, tornant en Fortuny Bananova, en la seva darrera pel·lícula, que és La muerte silba un blues, és molt divertit perquè la pel·lícula es diu La muerte silba un blues, però en francès se diu Agente 007 Missió Jamaica, perquè en aquell moment m'ha parit divertit, quan hi havia una pel·lícula que tenia èxit li canviaven, fan títols similars per enganxar públic, que després a la pel·lícula no surt cap 007. No vos penseu que en Fortunio fa de James Bond, pot pensar. En francès era Agente 007, però en castellà era La muerte silba un blues. Deixant de banda la carrera d'en Fortunio, a nivell personal, que poden dir d'ell? Saben que se va casar amb Margaret Pierce als Estats Units en 1939, o sigui, bastant prest, i va tenir una filla que se nom Risa. Imagino que en anglès era Race o Rice, no sé, perquè Risa ja m'ho entenem. I també sabem que en 1950 va fundar una escola de cant amb la seva dona també, que se nom Civil Opera Lyceum, que evidentment ho he cercat i ja fa molts anys que està tancada. Algunes curiositats d'en Fortunio que m'he trobat és que, per exemple, va rodar la darrera pel·lícula a Marbella amb en Jess Franco, que està molt a prop de Mallorca. I també va rodar una pel·lícula que era Los tres que robaron un banco, que se va rodar directament a Eivissa. Però així tot, va estar a Eivissa, va estar a Marbella, va estar a Barcelona, va estar a Madrid, però no va tornar a Mallorca mai. De fet, conten que la seva dona, quan estaven rodant a Eivissa, li va dir «Per què no anem a Mallorca i així puc conèixer la teva illa, la teva gent?» I en Fortunio li va dir que una vegada la seva mare morta no se li havia perdut res a Mallorca. Llavors, us podeu creure que des que va partir no va tornar mai més? O això diuen perquè no ha aquest tipus de constància que tornés. M'apareix curiós enganxant la frase de quan estava a Uruguai de «Ai, mi mamacita» o «mi madrecita querida», però a la vegada no va tornar mai. Una altra història que conten, que m'apareix surrealista, però ho donen per cert, és que la seva dona no sabia que s'anomia Josep Lluís Moll i ho va descobrir el dia que va morir, perquè en el certificat de funció posava Josep Lluís Moll.
Hi ha aquesta llegenda, jo me demano, el dia que se van casar, que posava el paper, no? Però als Estats Units, com que te pots canviar de nom molt fàcilment i no tenen DNI, que diguem, és possible aquest tipus d'enganys. I vaja, no era un engany per fer-li mal, no? Però és curiós com se va agafar sa personalitat i va matar tot el que era mallorquí d'ell, no? Va matar el nom i no va voler tornar mai. I la meva pregunta és també per què no va voler tornar? Era un tipus de trauma, de vergonya, no vergonya, clarament havia triomfat i havia arribat molt, molt amunt, però a aquest punt de quan més estàs en fora dels teus, més vergonya te fa venir perquè potser te poden retreure que no has estat allà quan te necessitaven. És més, quan diu que no vol tornar a casa seva perquè total sa mare és morta, se me pregunta si no tens amics, no te queda ningú, no te ve de gust passejar pels carrers on t'has criat, no? És que hi ha aquesta curiositat. És com una mica com a Cinema Paradiso de no vuelvas, vete, solo quiero oír hablar de ti, però en plan mal, en plan me voy y no torn de veres. No regreses. No pienses en nosotros. No te dejes engañar por la nostalgia. Olvídate de todos. Si no resistes y vuelves, no quiero que me veas. No te dejaré entrar en mi casa. ¿Entendido? I també és curiós perquè hi ha molta informació que va revelar en Josep Antoni Pérez de Mendiola, que és un que va fer sa biografia en un llibre que s'anava Fortunio, un home de llegenda, que és superinteressant. Explica que ell va anar a visitar sa filla d'en Fortunio i sa filla d'en Fortunio se va sorprendre que un mallorquí l'anés a veure perquè no estava enterada molt del cas i li va fer el comentari de sí, mon pare sempre va xerrar un anglès un poc estrany. I diuen, clar, estrany un rato, perquè era mallorquí, vull dir, no era realment nord-americà. Evidentment, sa filla sabia que no era d'allà, però no tenia aquesta relació amb Mallorca, no? Havia estat molt fàcil que sa seva filla hagués vengut a Mallorca i s'hagués comprat una casa, com tot bons estrangers, no? Sigui com sigui, m'apareix un misteri bastant preciós, això de que abandonés Mallorca o partís de Mallorca, es canviés el nom i no volgués tornar mai. O sigui, no va tornar a construir-se una casa gegant, no va tornar a cercar en fama, no va demanar que li fessin un carrer, no va demanar res, senzillament ell va desaparèixer i va fer la seva vida a part. Crec que hi ha alguna cosa de la seva personalitat o de la seva infància que no sabem ni sabrem mai, però bueno, aquí forma part del misteri, no? I després de que en Fortunio Bonanova visqués literalment una vida de cine, el 2 d'abril del 1969 va morir a Woodland Hills, que és preciós cercar-ho per Google Maps perquè pots veure els carrers on va viure aquest senyor. I és tal qual t'imagines Los Angeles, o Los Angeles, com diuen ells, que són carrers molt amples, en les seves cases, en el seu jardí. Me puc imaginar perfectament en Fortunio sortint d'allà, beguent un pur, una copa de vi, i dient, uau, del carrer dels apuntadors fins aquí hi ha una bona distància. Investigant sobre en Fortunio m'he trobat una pàgina web molt interessant, que és un estil IMDB, on hi ha actors, directors, fotògrafs, tot el que te puguis imaginar, i hi ha les seves xarxes socials a baix. El tema és que és una pàgina web dedicada sobretot en el cinema de fa molts anys, i no tenen xarxes socials, com us podeu imaginar, perquè encara no existien. El que sí tenen és un logo d'una pàgina web que m'ha sorprès moltíssim, que quan cliques és findagrave.com, que bàsicament és una pàgina web on pots cercar on està enterrat el teu famós preferit. I és una pàgina web que és meravellosa. Aquí he cercat Fortunio Bonanova i te diu on està enterrat, però no només el lloc, sinó la posició, que tu pots trobar perfectament la tomba, que és perquè li duguis flors. Llavors, que vulgui saber exactament on està enterrat en Fortunio, que sàpiga que si va a la pàgina web de findgrave.com, allà ho podeu trobar. I això m'ha obert un fil que m'encantaria explorar amb vosaltres. Perquè aquesta pàgina web és meravellosa, perquè també pots cercar el teu famós preferit on està enterrat, o pots dir un lloc i te diu tots els famosos que estan enterrats. I he dit, anem a investigar. Qui està enterrat, per exemple, a les Balears, no? Ja que fem un programa que xerrant tant de les Balears, descobrirem quins famosos estan enterrats a les nostres illes. Vos diré un parell de noms així ràpid. Per exemple, en Jean Batten. És una aviadora neozelandesa, en rècord mundial que va anar d'Inglaterra a Austràlia el 1934. Aquesta dona, d'Austràlia a Inglaterra, i va morir a Palma. La van enterrar a Palma. En Jean-Baptiste Gabriel Anich, un nom llarguíssim, aquest sí que és superinteressant, és Premi Nobel de Medicina que va descobrir HLA, que és la clau pels trasplantaments d'òrgans. Aquest tipus està enterrat a Solla. Què més? Qui més gent enterrada? Per exemple, en Robert Graves, l'escriptor, no me torneu a xerrar d'ell, per favor. En Graves ja sé que va viure d'allà, ho sap tothom. Cada vegada que vas d'allà, si t'agafa per braç i te diu tu saps que en Robert Graves vivia aquí, està enterrat? Ja sabem, tothom sap que en Robert Graves va viure d'allà, per favor. Seguim. Qui més està enterrat? Ulrich Lehmann, un pintor expressionista.
a D.A. En Hollywood Halsen, guitarrista, no sé, també D.A. Kevin Ayers, no sé què, D.A. Sabeu quant de famosos hi ha enterrats a D.A.? Hi ha 76 famosos enterrats a D.A. Com a mínim. Què li passen als famosos que volen anar a morir i se volen ser enterrats a D.A.? Jo entenc que D.A. és preciós i vulguis que t'enterrin allà amb unes vistes precioses, però una mica de respecte, que sou guiris que fa 3 anys que viviu aquí o fa 10 anys que viviu aquí. A Salines de Balears tenim un problema que és no sabem on viure, però resulta que ara tenim un segon problema que és encara més greu, que és que no tenim on caure morts, que els estrangers estan sent enterrats a les nostres terres i m'ho estan comprant els nostres nichos. És una locura. Vaig a venir en el futur un munt d'estrangers enterrats a mausoleos i nichos preciosos i els mallorquins a una puta fossa comú. Cuidao, cuidao. Vendrà este Pilistoio Turna, que solament serà un hotel, i m'ho dirà, tampoc és tan greu, sempre te poden incinerar. Que incinerar ara, jo vull decidir si m'incineren o no m'incineren. La pregunta és, per què tant d'estrangers enterrats a les nostres terres, en tot el respecte, i no vull que se me tracti de xenòfob, perquè crec que una vegada ets mort, la xenofòbia no s'aplica. Ja està, me callo. Adorado, que así seré feliz, tus crueles desdenes aumentan mi pasión. Quiero que sepas que tu ausencia de matarme... Tranquils, en Guillem torna a estar entre nosaltres. Que, per cert, els que escolteu el podcast no ho heu vist, però tinc una copa de vi plena i us he de dir que no és una copa de vi, sinó que és aigua amb una mica de salsa de soja. Però no volia obrir una botella de vi avui, que és dimarts, perquè és una mica d'alcohòlic, així que no m'ho beuré i me beuré la meva aigua en gas. Els alemans amb moltíssimes coses s'equivoquen, però l'aigua en gas, aquí ets he de donar una mica de la raó. Vuelve a mí, mi nena, no aumentes mi sufrir, ven hacia mí, sueño adorado, que así seré feliz. Tus crueles desdenes aumentan mi pasión. Quiero que sepas que tu ausencia ha de matar mi corazón. Vuelve a mí, mi nena, no aumentes mi sufrir. Ven hacia mí, sueño adorado, que así seré feliz. Tus crueles desdenes aumentan mi pasión. Quiero que sepas que tu ausencia ha de matar mi corazón. I fins aquí la història d'en Fortunio Bonanova. Ara vos volia presentar una història d'una mallorquina igual o més interessant. És la història d'Anna Hilària de Can Tomàs, que va néixer dia 6 de gener del 1984, és a dir, és bastant jove, deu tenir uns 40 anys. Llavors, aquesta mallorquina va fundar el centre de ioga anomenat Yoga Vida a Nova York, que té desenes d'establiments que s'han anat estenent per tot el país. També ha publicat llibres d'exercicis, en pla, un d'ells se nom Principle of Fit Body, l'altre Healthy Mind and Joyful. Recordeu això de cos, ment i diversió. També aquesta mallorquina no només ha fet tot això, que ja m'apareix moltíssim, sinó que també és presentadora de programes de televisió i també és podcaster bastant famosa per tots els Estats Units. Fa podcast de benestar i també de maternitat. Bàsicament és la imatge de la dona perfecta, perquè és guapa, està en forma, és bona mare, sap cuinar, no? Tota aquesta... Sabeu quin univers vos estic parlant, no? És la dona ideal perfecta. I ja era molt, molt famosa, però se va fer encara més famosa quan se va casar amb Alec Baldwin. Coneixeu Alec Baldwin? Si no, us faig un petit resum. Alec Baldwin és un actor nord-americà superfamós perquè ha estat en pel·lícules com Infiltrados, que és d'en Scorsese, El Aviador, d'en Spielberg, i també surt a Missió Impossible. Llavors, és un tio... Si li veig la cara segur que sabeu qui és. Però últimament se va fer molt, molt famós, a part de per fer anuncis de Toro, que fa anuncis de trader, coses d'aquestes, se va fer molt famós perquè va matar la seva directora de fotografia d'un dispar a la cara. Me direu, ostres, Guillem, que això s'ha tornat un true crime. No va d'això el programa, no va d'això. Però sí que m'ha pareix curiós perquè se va fer molt famós, perquè ell estava rodant una pel·lícula on ell és productor i també protagonista, i és un western que se nom Rush.
i ell això, vestit caracteritzat de cowboy, apuntava a càmera i pegava un tir, no a càmera sinó just a de vora, a la dreta de càmera. En sa mala sort, no? Hi havia la fotògrafa que operava la càmera, va disparar i li va volar el cap, literalment la va matar. Un puta drama, llavors van anar a judici, homicidi imprudent, al final sortir innocent perquè resulta que qualque listillo va posar bales de veres perquè sonaven millor, sense pensar que tal vegada li pegaria la cara de qualcú, un desastre. Llavors, tornem a la història de na Hilària, no m'ho vull desencaminar. Ha viscut pràcticament molt d'anys als Estats Units, llavors parla un anglès bastant perfecte, però a vegades se li escapa. De vegades aquí vos poso un clip que a un programa de cuina a vegades se li obliden algunes paraules. We have tomatoes, we have, how do you say it? Cucumbers. And I just saw like the closest like outlet. How do you say it in English? Yeah, the closest outlet. També a altres entrevistes se li nota que té un accent una miqueta castellanat. No deixa de ser la seva segona llengua. Per ser una mallorquina parla un anglès bastant acollonant. That if I've been speaking a lot of Spanish, I tend to mix them, and if I'm speaking more English, or doing a lot of English, then I mix that. It's one of those things that's always been I've been a little insecure about over different times, and I'm somebody who I love to cook paella, quinoa bowls, or a piece of fish or something like that. He's eating less bad food. I hear somebody knocking the door. Carmen, is it you? Can you give me like 2 minutos? Alex? Muy mal. També podem trobar un vídeo on Alec Baldwin fa bromes de que la seva dona és espanyola i per això de que ell imita com a l'accent de la seva dona i diu, ai, no vull que m'aprengueu per racista. Her hairdresser or her friend. She's like, really? Okay, I can't wait to see you. That's going to be great. Fantastic. What time? 12 o'clock? My wife is from Spain. And she said, blah, blah, blah. And blah, blah, blah. I don't mean to be racist when I put that accent on there, by the way. De fet, ella diu que no és un nom Hillary, sinó que realment el seu nom és Hilària, no? Hilaria. It's not even Hilaria, there is no H. There's no H. So pretend there's no H. It's Hilaria. It's like hola. Yeah. In Spanish, you say hola. It's H-O-L-A. Nobody says hola, unless you have a really bad accent. I aquí volia arribar, que és una tia que és increïble, més enllà que mos agradi més o menys el que fa. És una tia que ha muntat una cadena de ioga, s'ha fet milionaris als Estats Units, és podcaster, escriu llibres, presentadora de tele, fa de tot, a més està en forma, és guapa, té fills, sap cuinar, ho sap fer tot, és una persona ideal. Jo sabia preguntes, sento aquesta tia mallorquina? Per què no l'han convidat a ni una conferència, ni una xerrada en el baluart, ni fer un homenatge en el seu poble? Tampoc li ha enviat una caixa de rosa blanca, ni tampoc li ha demanat que faci promoció de la CAO. Per què no? Per què no? És més, el seu estil de vida, així, de ioga, forma natural, ple d'amor, calmada, enganxa perfectament en l'imatge que hotelers i polítics, valga la redundància, volen vendre la nostra illa de la calma. Llavors, per favor, que la contractin, que qualcú li cridi perquè faci un anunci de promoció turística a les Illes Balears que sigui no molt balcònic, molt jogging. Per què no està passant això? Efectivament, és una pregunta que sé la resposta, perquè si no, no estaria fotent d'aquesta xapa. Llavors, vos diré per què na Hilària de Can Tomàs de Can Llarg, o com li diguin, no està fent promoció turística, no l'estan convidant. I és perquè té un petit problema. Ara vos diré, el món és cruel, el món és cruel, el que diré vos sorprendrà. Però cercant la seva biografia resulta que na Hilària Baldwin, o de Can Tomàs i tal, va néixer en su nom real de Hilary Lynn Halloween Thomas. Dia 6 de gener de 1984 a Boston, Massachusetts. Bueno, tampoc és tan greu. Podria ser mallorquina. Quants de mallorquins no han nascut a Mallorca? Estic totalment d'acord. Els seus pares són la Catherine Highway, que és metgessa, i en David Thomas Jr., que és advocat. Me direu, bueno, els seus pares tampoc són mallorquins, no té res que veure, pot ser mallorquí perfectament. Aquí no RH negatiu ni res. Aquí pot ser mallorquí qui vulgui. El tema és que, investigant una miqueta més, va anar al Cambridge School Weston de Massachusetts, posteriorment va estar estudiant a la New York University, NYU, a l'equip de dansa de saló, i després va començar la seva trajectòria de ioga. Bàsicament, que si mires la seva vida, va fer primari, secundari i estudis superiors, i la universitat tot ho va fer als Estats Units. Llavors resulta que aquesta dona, Hilària o Hillary, ja no sé com dir-li, no ha viscut mai a Mallorca ni a Espanya. Llavors no té res de mallorquina.
In this country, I would use the name Hillary, and in Spain, I would use the name Hilaria. My family lives in Spain. They live in Mallorca. L'única relació que té amb Mallorca aquesta dona que fa anys que diu que és mallorquina és que la seva família se va comprar una casa a Mallorca el 2010. Però, per favor, Hillary, però si tothom que se compra una casa a Mallorca fos mallorquina, és que hauríem més mallorquin pel món que italians a Argentina. Però és que la gran prova de que aquesta dona no és mallorquina está en aquest vídeo. Mareada. Sí, pero estoy bien, sí. Cansada, mareada, pero estoy bien, ¿no? Casi tengo 3 meses, entonces estoy en esta época, pero bien. Solo Carmen, como ella tiene 4 años, entonces ella puede entender, pero Rafa y Leo, nada. Si realment me'l volia fer creure que era mallorquina, bastava que hablase un poquito así, que s'haver vist 2 vídeos de Model Pareta i 4 del Casta i tindria un accent molt més creïble. I en Fortunio Bonanova va fer una cançó que enganxa perfectament amb aquesta senyora. Pobre loca, emprendiste mal camino al iniciarse la aurora de tu carne macerada y por siempre envilecida. Què va passar quan van descobrir a Yankees que no, Hillary no era espanyola ni mallorquina, ells això de mallorquina era un poc igual. Us podeu imaginar que va haver un escàndol bastant gros, perquè això els americans s'ho prenen bastant en sèrio, perquè la van acusar d'apropiació cultural de latinos. Cuidao, mallorquins latinos, és que també el que han d'aguantar mallorquins és fort. I a més, el que és més fortíssim és que na Hillary se maquillava una mica més oscura la pell. Per què? Per parecer més latina. I la pregunta és, per què vol parecer latina espanyola? Perquè resulta que aquest imaginari de que els espanyols són més passionals, més sensuals, més autèntics, més atrevits, no? Mallorquins sensuals, passionals, és que mos hem de fotre a riure. És que na Hillary no ha conegut un mallorquí en la seva puta vida. I te diré més, Hilària, els mallorquins no tenien ritme, tampoc tenien swag, tampoc tenim flow, tampoc tenim groove, tampoc tenim duende, però el que sí tenim és vergonya, cosa que tu no tens. Tenim tanta vergonya que mos fa vergonya ser mallorquins, perquè no res més mallorquí que tenir vergonya la teva llengua, la teva cultura i les teves tradicions. Ja ho he dit. I per acabar, la meva illa no és la teva disfressa. D'enfermissa i cruel passió. Aquí tenim a Clarence Gold, que ha vengut a l'entrevista d'un home tot sol. M'agradaria fer una petita presentació, que he cercat unes paraules per internet. Segons he trobat, Clarence Gold, 1873, Colònia de Sacramento, Uruguai, actriu, cantant, creadora, performance i formada en ballet clàssic en Expert State Choreography de Rússia. També has estat en sèries de televisió com Mai Neva Ciutat, El Otro Lado, Mano de Hierro, Poquita Fe, has fet feina a Open Play i estàs fent feina ara mateix a Al Cielo con ella. I el més important de tot és que m'aplica tens en marxa una obra de teatre, se diu obra de teatre, el de Paloma de Parque? Sí. Se pot dir obra de teatre, no? No té altre nom. Bueno, és un espectacle. Un espectacle, això. Pues mira, això és la presentació que he trobat per internet, que m'ha facilitat ChatGPT. Lo de Sacramento me sembla fascinant. Sí. Uruguai, Sacramento, quins vincles... O sigui, jo tenc família uruguaiana, però ara mateix no sé quin vincle haurà trobat per allà, perquè tota la primera part no és així. I el del ballet tampoc? No, el ballet tampoc. O sigui que no ets rossa per tema de Rússia? No, ni som russa ni he ballat mai ballet. Vale. Bé, anem a les primeres preguntes. La primera pregunta és per què el teu nom? Per què Clara? Pues perquè si no m'hagués dit Lluís. Ah? Sí. Vull dir, si havia de ser mon pare i ma mare, pues no sabien qui naixeria, quin gènere en aquell moment, perquè no existien altres opcions. Si Nina o Nina, doncs havia de ser Lluís o Clara, i vaig néixer Nina i vaig ser Clara. Ja està. És una idea que va tenir mon pare. Menys mal li agraesc, perquè m'agrada el nom. També puc posar qualsevol cosa. M'agrada. Clara és un bon nom. Clara és un bon nom. I si haguessis de transicionar, per exemple, ara t'haguessis de canviar de nom i t'haguessis de passar a homo, quin nom masculí te triaries? Mai he pensat això, mai de la vida. Frank. És el primer que se m'ha passat pel cap ara mateix. Franklin Gold està guapo. Franklin Gold és molt xulo. Sí. Que ets més d'Steam Hillary o d'Steam Fortunio? Bueno, d'Steam Fortunio, jo penso. Sí, Steam Fortunio. M'ha fascinat, sí. Na Hillary és una falsa.
No, Hilari me va semblar una falsedat absoluta. O sigui, si cada persona que ve a Mallorca i se compra una casa comença a dir que és mallorquina, que se'n va anar a la merda, saps? Però aprofita de dir que també és com una mallorquina molt de cartó, perquè diu això de que, saps? Després hi ha vídeos que diu que ella que ensenya a cuinar, i fa unes espinaques... 4 espinaques dins del forn, i diu que això és cuina espanyola, no sé. No va intentar ni fer uns rubiols, per exemple, saps? Bueno, jo crec que no té ni punyetera idea i s'ha agafat en això i ja li va bé, estupendo. També m'ho deu veure en els mallorquins tan poca cosa que no deu pensar que cap mallorquí s'enfadarà ni l'anirà a cercar a casa seva, perquè m'ho mereixien que tota la gent que se vagi de viatge a Los Angeles anem a cercar la casa seva i dir-li 4 coses. Com que no hi ha una entitat, no? Sí, supos que deu ser així. Bueno, sempre ha estat un territori que sembla com que vengui el més llest i se'l quedi, no? Una miqueta així. O sigui, que tinc Fortunio, tot i que és col·lega, també me sembla molt correcte que el tipus decidís partir. És veritat que quin poc vincle devia tenir, m'imagino, a part de sa mare, no? Però partir i nunca més. No sé si degués ser així, perquè si ell va córrer amb Northern Wales va estar a Mallorca moltes vegades i va gravar i va estar a prop de la Bona Nova, allà sopant al pàtio, allà a Plaça Gomila. Devia estar ell, el degué acompanyar, o mai més va tornar aquest home? Clar, jo quan vaig cercar informació jo no me crec que no hagués tornat mai, no m'ho vaig creure, però no enlloc cap documentació que digui que hagi tornat i la gent que l'ha investigat diu que no va tornar. Llavors, això hi ha dues opcions, o que no hagi tornat o que hagi tornat, però fent tan poc renou que és com si no hagués... Ja, però també eren altres temps, no? Tal volta ni tan sols s'enteraven de lo que estava fent aquella persona i també entre que se va canviar el nom, Ventura, i vés a saber quin vincle tenia amb Mallorca, com perquè no s'enteràs ningú de lo que feia. Sí. És raríssima, la història. És raríssima, sí. I ara a Palma li han posat un carrer que es nom Fortuny Bonanova i és un carrer de merda. Sí, jo vaig cercar per Google i vaig dir jo de Palma no en tinc ni idea, però sí que el vaig cercar a Google, vaig mirar i vaig dir quin carrer més petitet, fota-li una avinguda, com a mínim, no? Una placeta, una plaça, una glorieta, alguna cosa. Tu saps que ara te pots posar a Google si hi ha un lloc que no té nom i posar-li un nom? Ah, sí? A Google Maps. Me vaig enterar l'altre dia. Que xulo. M'ho podem inventar places. Lo difícil és trobar un lloc que no tingui nom, però hi ha determinats llocs que sí, que tu pots anar allà i posar un nom. O sigui que potser pots anar... I si ningú reclama, doncs ala. Clar, i si has d'anar a països que tenen poc accés a internet o que no tenen molta costum anar a Google, com per exemple Kazajistan, i posar noms... plaça Clarengold a Kazajistan, per exemple. Seria una opció. M'imagino. Podem provar, sí. Sí. Estàs més a prop de desaparèixer que de mentir una identitat, no? Jo estic més a prop de desaparèixer que de mentir una identitat, evidentment, sí. No estic a prop de cap de les dues opcions perquè no tenc cap necessitat de desaparèixer, saps? Però sí, de vegades he pensat, si canviés ara mateix dràsticament de feina i hagués de partir perquè aquí de cop... jo què sé, una bomba nuclear, una guerra civil, la cosa se posa molt lletja, ja no hi ha feina pels artistes, etc. Pues jo agafaria els atapins i Ventura me n'aniria a Uruguai i allà me faria apicultora, no en tenc ni idea, però sí que la desaparició seria una opció. Ha de ser interessant. I partiries a Colònia de Sacramento? A Colònia de Sacramento no, però igual m'aniria a Colònia Suïssa, que tenc allà una predina. Si haguessis de posar-te un pseudònim, perquè ja molta gent se pensa que Clara Ingold és pseudònim. Sí, és bastant ridícul. Sí. No ho és, i podem dir que Clara Ingold és nom real. Clara Ingold, nombre real. I si haguessis de tirar un pseudònim, quin tiraries? Tens algun pensat? No. Perquè jo vaig trobar que Clara Dor, humor de vacaciones. Clara Dor, humor de vacaciones. Ja està, això ho podem tirar, vale? Clara Dor, humor de vacaciones, i som la típica humorista que xerra alemany i se'n va en el balneari o 4 o 6 a fer humor per als borratxos allà amb alemany. Això estaria molt bé, com a feina seria tan depressiu, tan depriment que acabaria matant-me. Tu creus que sí, és depriment, segur? Crec que me suïcidaria. Anar a Punta Ballena a fer riure borratxos. Jo crec que faria això i després me suïcidaria. Ho faria un temps i llavors me llevaria la vida. I te convertiries en una llegenda. Tornem a Sobre. Tu creus que Sobre de Paloma de Parque és la teva obra més personal? No, crec que la meva obra més personal és Peajes, que és la primera que vaig fer. És bastant més personal. Si algú encara pilla Peajes, que no l'estic fent perquè ara mateix no me fa ganes fer-la. L'he fet 3 anys. La vaig fer aquí a Barcelona fa poquet i vaig dir, jo això no ho puc seguir fent de moment. No ho puc seguir fent. Vale.
si ho faig ha de ser en un altre entorn, vull dir, hauria de canviar bastantes coses, perquè sí, no sé, és més personal, tens la sensació que la gent que ve a veure el que faig, com que ara mateix estic tocant palos molt més cap a la comèdia, abans igual venia gent a veure-me que me coneixia de la música o de fer teatre, que no tenia per què ser humor 100%, no? I Peajes era una cosa que era més personal. Cantava més cançons, me tocava un peu si feien riure o no, o sigui, és una proposta que me flipa precisament perquè me tocava un peu fer el que fos, el que m'ha sortit fer, però me penso que ara mateix si algú ve a veure-me dirà què està fent, no? És una mica més professional en aquesta cosa de que la gent que ho veu ve a riure, tio, i realment aconsegueix fer això. L'altre era molt més experimental. Com més obres fas, més te purifiques o més te destiles i potser serà millor, però sona més... Jo sempre he pensat que l'autèntic és el més brut, no? Tot i que després potser a la gent no li agrada tant o no ho veu tan polit, però és el més autèntic, no? En els defectes hi ha la personalitat. En aquest cas, penso que Peajes sí que té això i no crec que s'hagi de perdre tampoc, però, bueno, sí, Paloma de Parque, sí, a Peajes vaig trobar com un llenguatge, doncs a Paloma de Parque l'he potenciat molt més i crec que... Jo crec que mola més. L'altre té unes altres coses. Però precisament igual aquesta autenticitat o aquesta cosa que dius, veus anar Clara mig en bolles, saps, allà, xerrant de les seves merdes més profundes, doncs a Paloma també ho faig, però ho he traduït d'una manera que igual no m'estic mostrant tant, perquè tampoc em fa gana mostrar-me tant. A entrevistes que he trobat has dit que Amador Pereta, que és Joan Carles Bastard i el Casta són grans referents humorístics teus. Què tens d'elles a la teva obra? Tot. Vull dir, per allò han estat referents des de sempre. O sigui, ells no me coneixen, jo. Sí, no mos hem vist mai, o sigui, no tenim cap tipus de vincle personal ni res, però crec que són referents humorístics a nivell... haurien de ser a nivell mundial. Llàstima que només s'hagin quedat a nivell local, perquè no se'ls ha donat aquesta possibilitat de sortir i conquerir el món. El Casta és una mica fer riure a gent que està de vacances a un lloc petit i, saps, el que has dit abans de fer riure alemans, el Casta és una miqueta així, no? Perquè tu a un lloc molt petitet, sí, però, bueno, estrangers, no? Però és gent local, no? Sí. Ara m'estic ficant dins un jardí perquè no sé ni el que fa. Perdó. Sé de fa poc que ell no sap... Jo vaig fer una feina per al Casta, però no sé si girar això, perquè evidentment per ja no són referents. En Amador Pereta, en Joan Carles Bastard sí que el conec. Sí que el conec i vaig fer l'adoració dels Reis amb ell. De fet, una adoració dels Reis me va tocar fer-la amb ell. I amb el Casta jo he fet un curtmetratge amb en Marcos Cabotà. Vaig fer un curtmetratge que en Marcos Cabotà li va voler fer en plan serio, en plan actuat, en plan bien. I és glitch, se diu, el curtmetratge. I està molt bé. Sé que la meva tia passeig escà, allà mateix on el Casta passeig escà, i l'altre dia li vaig xerrar de jo, i el Casta no tenia ni puta idea de qui era jo, amb la qual cosa, ni corrent amb ell, el col·lega sap el panorama illenc que té. Quina relació tens amb el Rafa Nadal? Cap ni una. Cap ni una, perquè hi havia una entrevista que deien que en Rafa Nadal havia posat Clara la seva filla per tu. Cap ni una. M'agrada molt la preparació d'aquesta entrevista que t'has fet. Ets actriu, ets còmica, també fas música. O sigui, de qualque manera, com has fet aquests passos? O sigui, tu vas començar sent actriu i per fer música o des de sempre has fet música? Què és el que va venir abans i com ha estat aquesta evolució creativa? Ha estat fluida, perquè l'única cosa que he estudiat de veres i en la que m'he format és en art dramàtic. Abans m'havia format en cuina, però després... Doncs si també tens formació de cuina? Ah, mira. Sí. Però després també vaig veure que si seguia per la línia de la cuina, tot i que m'agradava, seria una infeliç la resta de la meva vida. I de l'altre que m'he format és d'art dramàtic, tot i que no he acabat fent art dramàtic. He entrat a fer comèdia perquè m'agrada molt més l'univers de la comèdia, saps? Però la música sempre ha estat allà, però d'una manera autodidacta, i com que me flipa, m'agrada molt la música, m'imagino que no ho he deixat de fer mai, i sempre he tingut grups, i al final ho he acabat mesclant, m'agrada mesclar. De fet és que la cuina i això també ho acabaré mesclant. Ostres, doncs un espectacle de cuina... No, ara no sé si ho puc dir això, perquè no sé quan sortirà aquest podcast, però... Posar-li d'aquí un mes. D'aquí un mes? Ok.
no en xerrarem encara. La següent temporada vens a explicar-ho. Sí. Ostres, doncs m'havia de gust anar a un espectacle on cuini, no? No serà un espectacle, però bueno, ja ho veurem. T'has muntat un restaurant. Bueno, canviant de tema. Has indicat mai malament un estranger a posta? Indicat malament? Sí. Sí. Quin context? És que jo visc de vora de Can Joan de Saigo. Molt bé. I me demanen moltes vegades per Can Joan de Saigo perquè visc a Can Amunt. A Can Amunt, si no és de Can Amunt, t'hi perds. Val. Jo també me perdia quan vaig arribar allà. Hi ha una sèrie de carrerons que és allà un escape room. I arribar a Can Joan de Saigo de vegades se fa complicat. És a dir, que sempre que ve qualque guiri a xerrar amb jo, generalment jo sé que me demanaran per Can Joan de Saigo. I com diuen Can Joan de Saigo? O sigui, és fàcil d'entendre o te diuen noms complicats? Ho diuen tan lento que jo no els hi deix ni acabar cap allà. I moltes vegades els hi dic perquè són bona persona, però si m'agafen creuada perquè venc de passejar per carrer Colón i veure que ja no, saps? O per lo que sigui, els puc indicar. Qualque vegada ho he fet. O sigui, estàs dient que Can Joan de Saigo ha perdut clients perquè has indicat malament. Bé, potser sí va bé, perquè quan s'acaba molt llarga, potser podrien avisar. Avui no indiqueu bé. Avui tenim problemes d'aforament, no ens indiqueu. Tant de bo fessin això que han fet aquí a Barcelona, que de vegades com que a Google Maps varen canviar la ruta de no sé quin bus i va ser un desastre, que anava cap a on i... Sí, a vegades... Sí. Google Maps hauria d'acabar. Hauria d'acabar Google Maps, hauria d'acabar. No depèn de la nacionalitat que siguin estrangers, indicar-los bé o malament. És a dir, no indicaràs pitjor un francès que un alemany, que un anglès. No importa, no? És una mica depèn del teu estat d'ànim. Mira, si me xerren en anglès encara els puc indicar bé, però si ni tan sols fan l'esforç i me comencen a xerrar amb alemany o alguna així, no. Indiques ronc. Saps? Vaig a una barrera, hi ha una barrera i se tanca. Has fet algun acte antiturístic més? Has fet alguna cosa que posi en perill l'economia de les Balears? Atacar, no sé, un cotxe de lloguer, llepar un gelat que no és teu, xerrar malament a qualcú, posar pegament a un pany... Has comès algun delicte que vulguis confessar? No vull confessar. No, perquè això és un podcast cultural de les Illes Balears i crec que no me vull banyar en aquesta pregunta. Si l'acte més real que puc haver fet ha estat posar una ferretina en el meu cotxe que posa no soc guiri, lo admitiré. Un gran acte. Duc una ferretina que posa no soc guiri. I la resta la deixaré a la imaginació de la gent que se pensin el que vulguin. Tens entrenament amb arts marcials? No. Ball de bot? Tampoc. Vaig suspendre ball de bot. Vas suspendre ball de bot? Sí. Però falta ritme? És veritat que tenc ritme, però tenc ritme musical. Ballant també tenc ritme, però sempre que intent fer unes passes apreses, generalment ho faig bastant malament. Bastant malament. Hi ha un tema allà de coordinació que no sé d'on me ve. Vaig suspendre, amb ma mare, les dues vam suspendre. Bé, com a mínim pots donar la culpa a la genètica, no? Com a mínim. Sempre està bé donar-li la culpa a la genètica, te lleves la culpa. Sí, ja no és responsabilitat teva, és com l'horòscopo. Quant de llops creus que podies sobreviure a un atac? Llops? Sí, llops. Els llops /mapatges que podem trobar a la Serra de Tramuntana. Jo sobreviuria a un atac de llops perquè són bastant animalera. Trobaria la manera de... M'aduc més bé amb els animals que amb els humans, moltes vegades. Molt bé. Sí. Quant d'homes ja seria una altra pregunta. Si fossis un animal de granja, quin series? Una gallina, probablement. Una gallina? Sí, són bastant gallinàcia. Si a Mallorca hagués de ser arrasada per una bomba nuclear, on t'amagaries, amb qui i què t'enduries? Si ha de ser arrasada, no arrasada una miqueta, posaria que palma. Com a per damunt, no? Sí, de cop diuen els nord-americans, diuen tirarem una bomba a Mallorca. No us avisarem on. Jo crec que me ficaria a davall de la plaça Quadrado, que allà hi ha un refugi de guerra. Molt ben vist. Molt interessant i està de vora casa meva. I probablement passaria que m'ajuntaria allà amb el meu al·lot i la gent que viu a la meva finca. Molt bé. Això és el que t'imagines, perquè el més probable és que hauria molt d'estrangers que te començarien a demanar
disculpe, ¿dónde está Plaza ¿Dónde Cuadrada? puedo ir Puedo ir a bomba atòmica. refugiarme? I tu dius, allà, Can Joan de Saigo. I ells ja t'has un mongeladet. Clar, els envies a I Can se Joan de queden- Saigo. Això estaria bé. Vols afegir alguna cosa que te vengui de gust explicar? Alguna promoció? Promocionar-me és una cosa que tampoc se m'adona gaire bé. No, ho hem vist quan t'ha recomanat una obra de teatre que no està disponible. No l'he recomanada, tu m'has fet una pregunta Ja, que sí, m'ha sí. fet derivar cap allà la resposta, però realment, bueno, també és generar unes expectatives. No és la més personal, també és personal, Paloma de Parque. Sí, i és autoficció, que a la gent li agrada molt aquest univers, sempre te demanen després ¿cuánto hay de verdad? I és com, és el que més li interessa a la gent darrerament, amb el tema de l'autoficció. Sí, més que és una mica irrellevant, no? Quant de veritat hi ha, no? Que te volen... Però a la gent li fa com a morbo imaginar-se que hi ha de la teva vida, que tu hagis plasmat allà, no? Directament, quines històries... Però així com a peatges era 100%, crec que era 100%, algunes coses li donaves a volta, doncs a Paloma de Parque, evidentment, és molt difícil no veure de les coses que te passen o que passen al teu voltant, i això ja és autoficció d'alguna manera, no? Però sí que li he donat una volta perquè no sigui... Voy a venir aquí a contarte mi vida, saps? No faré promoció, perquè crec que no cal. Despromoció... Despromoció, Vol vendre... no he vengut aquí a promocionar. Molt bé, estic content. Sí, no, perquè en Jaume Madaula, un actor molt majo, utilitza les seves xarxes socials, en lloc de fer per promoció de... utilitza per estil Wallapop, i m'ha fet molta gràcia. I com que té molt de seguidors, va dir, jo no vull promocionar res, però quan necessito una gelera, o venc aquesta bicicleta, i ho posava i li anava bé. És una manera de generar contingut, no? La idea de xarxes és generar contingut, perquè sí, si tu trobes la manera de fer-ho servir en aquesta direcció, mira, ara m'has donat una idea. A mi, jo he aconseguit coses, i no tir massa d'aquest mitjà, però de vegades he aconseguit coses en plan, necessitava per un videoclip una caravana i vaig trobar una caravana gràcies a fer servir les xarxes. Però hi ha gent que ho fa servir inclús, hi ha determinades persones que la fan servir per rebre feedback, no? Demanes coses i tu tens com allà una quantitat de gent que igual te contesta, fas com un estudi, no?, de campo. I la teva fama t'ha servit per... Quina fama? La teva fama, que tens molt de seguidors, molt tinc la teva cara, més o menys t'ha servit mai per qualcú t'ha fet un tracte de favor? És a dir, estàs en el súper i et diu, ui, Clara, passa tu davant. No, a una benzinera de Menorca. Sí, m'han passat cosetes d'aquestes que me fan molta gràcia o com a certa amabilitat per part d'algú... Jo viatge molt amb avió i hi ha determinades hosteses que me coneixen i me duen una botelleta d'aigua. Això està molt bé. Però la que més gràcia me va fer va ser una benzinera de Menorca, que jo havia anat amb el meu cotxe cap allà i un dia me vaig aturar a posar benzina i la dona me va dir, superdiscreta, ara te faré un descompte, perquè, bé, jo te conec i ets d'aquí. I jo, no són d'aquí. Bé, de certa manera ets d'aquí. I me va aplicar un descompte, no sé, me va descomptar €1,50. També està molt bé, o sigui, molt bé, no? Me va fer molta gràcia. I a més que un menorquí se senti com un mallorquí també com a germà, que això no sempre passa tampoc, no? No sempre passa, però... Vas unir illes, Clara? Jo crec que no són... Jo no sé. Sí, vaig unir illes, sí. El que no he aconseguit fer Webfly ho has fet tu, Clara. Gràcies per aquesta referència. Moltes gràcies per haver vingut, Clara. Moltes gràcies. Estic segura que tota la gent que vegi això se farà una idea molt sincera, molt propera. Molt propera de qui és na Clara i això, aneu a veure les seves obres, els seus espectacles i fins aquí. Moltes gràcies per haver vingut i ens veiem... Pel carrer. Pel carrer. De Can Joan de Saigo. Aquella vieja herida, como un sueño muy lejano, recuerdo de otra vida, doy tus besos. I fins aquí el programa d'avui. Espero que hagueu disfrutat, hagueu après i hagueu reflexionat. La mallorquinitat o la balearitat no és una disfressa.
El proper capítol serà una miqueta diferent, perquè no parlarem tant de persones, sinó més bé de fets. Parlarem del segrest d'avió més llarg de la història d'aquest país, que va durar ni més ni menys que 5 dies i tot va començar a l'aeroport de Son Sant Joan de Palma. És una història amb explosions, dispars, cadàvers i alemans que la lien bastant. Tots els ingredients perquè una història funcioni. Només per recordar, això és Un home tot sol, jo soc en Guillem Miró, tot i que la setmana que ve me podeu dir una altra cosa. I bordeix en sus 2 millors raperos que han parit aquesta illa, Fernando Costa i Dólar, amb un altre tema de col·laboració. Oye, ¿qué te ha pasado? Que me han contado que vas de campo y que te han robado, que todo lo que tú tienes te lo han prestado, así que cállate la boca que te he pillado. Oye, que I no sóc naïf. Merdo me dirà, perdona, per això no és de Mallorca, i vull dir, sí, és cert, en Fernando Costa és d'Eivissa. Massa sovint deim Mallorca quan hauríem de dir Balears. El centralisme mos pot fer molt de mal. Me call i bordeix en el que queda del tema. Colorado, los vecinos le preguntan dónde has estado, han comentado que ha llegado y una carta del Fernando Chalerón, maldito maleantes de cartón, se nota que no tienen ilusión, esto huele raro, esto huele a calentón, bienvenidos a mi barrio, salamos al licor, pisando fuerte, el niño de la calle no le teme a la muerte, hablando claro, mirando al frente, aquí no hemos cambiado, somos los de siempre. Yo, y si me mira, yo a ti te miro. Cada cual tiene su destino. Ay, no te metas en mi camino, porque el último se fue por donde vino. Oye, ¿qué te ha pasado? Que me han contado que vas de campo y que te han robado, que todo lo que tú tienes te lo han prestado, así que cállate la boca que te he pillado. Oye, ¿qué te ha pasado? Que me han contado que vas de campo y que te han robado, que todo lo que tú tienes te lo han prestado, así que cállate la boca que te he pillado. Fernando, que suenan las sirenas, cuántas veces yo te he dicho que no te metas en problemas. Dólar, echa a correr, que los moros con los mozos no se llevan muy bien. Con los colombianos, dominicanos, rumanos, y me bajo pa' la plaza y a liarme un par de gramos. Chillan los niños, chillan mi hermano, vivan los moros, vivan mis gitanos. Agua, se han chivado, vienen a por ti porque te han delatado. Karma y el que te ha tocado, y eso es lo que pasa por hablar demasiado. Y así que dale, que el ritmo no pare, la voz de la calle, ya el campo perfecto repartiéndote este tumbo. Oye, ¿qué te ha pasado? Que me han contado que vas de campo y que te han robado, que todo lo que tú tienes te lo han prestado, así que cállate la boca que te he pillado. Oye, ¿qué te ha pasado? Que me han contado que vas de campo y que te han robado, que todo lo que tú tienes te lo han prestado, así que cállate la boca que te he pillado.